El llibre vermell possiblement és un dels poemes més introspectius del llibre, perquè és un poema en el qual jo vaig experimentar en aquell moment en què el feia un procés espiritual personal meu. I de fet el llibre vermell ja és això, és un llibre que ja reflecteix tot un itinerari personal que ja els pelegrins feien quan anaven a Montserrat. I jo també vaig tenir una mica aquesta experiència personal que s'adeia molt bé en tot el que era l'espiritualitat que en el llibre vermell s'hi pot trobar. De fet, el lector trobarà en aquest poema tot aquest itinerari personal que jo vaig anar seguint. Tot i això, el poema comença i acaba amb un plany, també un altre cop pel dol i per la pèrdua, per un plany per la mort de l'amor, que era el que inspirava tota la meva obra poètica. Aquest final i aquest principi, basat en el dol i per la pèrdua de l'amor de la persona estimada, té una raó de ser, que és que malgrat tota aquesta conversió espiritual que hi ha al llarg del poema, malgrat tota aquesta experiència d'una certa conversió i un cert diàleg amb la fe que hi ha al llarg de tot el poema, el fet d'ubicar al principi i al final del poema aquest dol, encara en aquell moment que jo vaig escriure el poema, aquest diàleg amb la fe i amb la negació de la fe que es va produint al llarg dels versos i de les estrofes, d'alguna manera queda encara ofuscat per l'amor físic de la persona absent. De manera que es produeix un diàleg fins i tot teològicament interessant, no pas entre la raó i la fe, com seria propi de la teologia fonamental, sinó entre l'amor físic i la fe. Per tant, és un poema per mi important d'aquest llibre, perquè se diu molt també amb la filosofia benedictina del llibre vermell, que després la Dharma va fer amb aquest disc, i jo també he volgut transmetre-hi aquesta experiència personal que quan estava fent aquest poema també anava experimentant d'un cert diàleg interior meu després d'uns anys de dol amb una nova experiència que jo anava vivint, que era l'experiència de la fe cristiana que a poc anava entrant i que jo anava dialogant amb mi mateix. Per això és un poema molt llarg, però que reflecteix tota aquesta etapa de la meva vida en aquell moment.